La lluita feminista està intrínsecament lligada als valors republicans i tot el que va aportar la república. El reconeixement de la igualtat entre les dones i els homes, el dret a vot, el matrimoni civil, el dret al divorci i fins i tot la legalització del dret a l'avortament des de Catalunya i a Catalunya en plena guerra civil. Un gran salt endavant que només van aconseguir frenar per la via de la força, per la via de les armes, per la via de la repressió. El franquisme va guanyar la guerra, però les idees republicanes perduren i superen els 40 anys de dictadura. I per això avui persones tan diverses som aquí reivindicant tot el que va sembrar la República, a nivell de drets socials, per no deixar ningú enrere, a nivell de drets civils i polítics, perquè tothom sigui igual de lliure. I a nivell de drets nacionals, perquè Catalunya recuperés les institucions en el camí cap al ple reconeixement nacional. Democràcia, drets i llibertats, república. Passar de ser súbdits a ciutadans de ple dret. Aquest era l'objectiu d'aquell 14 d'abril. I aquest és un objectiu que segueix movent a tantíssimes persones que ens continua movent a l'hora de plantejar el futur de la Catalunya dels 8 milions. Avui tenim el deure de recuperar i reivindicar la memòria republicana, que no deixa de ser una part essencial de la nostra memòria democràtica. Ho hem de fer amb tot l'orgull i autoestima des de Catalunya. Ho hem de fer també per plantar cara a aquells discursos que volen que oblidem perquè enyoren l'època en què Catalunya i el conjunt de la societat, de l'Estat, estava sotmesa. A tots aquells que volen tornar al passat i que abracen un discurs reaccionari i agressiu contra els principis més essencials de la democràcia i dels propis drets humans.